Doncs bona tarda a tothom i gràcies per ser aquí entre nosaltres, especialment al Primitivo. Gràcies. El Primitivo, un lluitador històric de la residència de la gent gran a Sant Vicenç dels Horts, i també el Juan Muñiz, un comunista i exregidor, que també té un compromís molt ferm amb com resoldre aquesta etapa de la vida per a les persones grans. Bé, doncs avui ens hem reunit aquí a la zona del Molí dels Frares, diferents persones, també del teixit associatiu i de representació de Sant Vicenç dels Horts, una mica en representació d'aquesta històrica lluita de fa més de 20 anys perquè Sant Vicenç tingui una residència de la gent gran pública, una residència de la gent gran que doni sortida i doni cobertura a les necessitats de la ciutadania en aquesta etapa de la seva vida. Aquest projecte, el projecte de la residència de la gent gran, com deia, és històric, és de fa molt de temps i ha passat per diferents fases. Inicialment havia d'instal·lar-se la residència al carrer Lucena, en el govern de l'Amparo Piqueras. Posteriorment vam descobrir que allà hi havia un informe de l'ACA que impedia construir la residència de la gent gran perquè era una zona inundable i per tant modificava i comprometia molt la residència de la gent gran. Llavors va ser quan amb el govern d'Oriol Junqueras es va buscar un nou emplaçament, en aquell moment al carrer Salvador Allende, un emplaçament que era del grat de tothom, però que quan jo era alcaldessa va arribar una sentència del Tribunal Superior de Justícia anul·lant el planejament urbanístic i per tant impedint que allà es pogués fer res. Com bé deia, doncs, quan jo vaig ser alcaldessa ens vam plantejar què podíem fer, no podíem esperar més temps. De fet, aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia encara avui, hores d'ara, està pendent de resoldre i ens va semblar que havíem de donar resposta a la gent gran. Ens vam reunir repetidament amb representació del teixit associatiu i del Consell de la Gent Gran per deliberar quina era la sortida que havíem de fer i com podíem donar resposta a aquesta necessitat històrica. Què vam fer? Doncs vam buscar un altre emplaçament. I aquest emplaçament que vam buscar és justament el que tenim al darrere. Per Junts per Sant Vicenç va suposar un debat perquè nosaltres aquest espai, aquesta pastilla que tenim aquí al darrere, l'havíem imaginat com el lloc on construir la nova comissaria de la policia local. Per tant, vam tenir un debat intern i vam prioritzar fer els tràmits perquè aquí s'emplacés la residència de la gent gran, la residència de la gent gran històrica reclamada a Sant Vicenç dels Horts, i construir la comissaria de la policia local al polígon industrial on hi ha Can Coll, uns tràmits que també s'han iniciat. Ens va semblar que era prioritari donar resposta a aquesta necessitat, vam debatre, trobar punts flacs i punts forts d'aquest emplaçament i ens sembla que és un lloc proper als barris de Can Ros i als barris de Sant Josep, proper a una zona verda, que és la que trepitgem ara i que està pendent de desenvolupar-se, en qualsevol cas, en un parc, i també per la part de darrere una part que correspon a l'actual finca de Can Pujador, que també passa a ser equipament de zona verda pública. Per tant, la residència de la gent gran tindria molt bon entorn. Jo com a alcaldessa vaig lluitar i em vaig arremangar per poder aconseguir aquests compromisos i el que vam fer va ser portar el secretari de polítiques en qüestions de gent gran fins a aconseguir el compromís a través de l'exconseller o el conseller en aquell moment, Chakir El Homrani, que va venir al nostre municipi i va signar un protocol d'acords per tal que la residència de la gent gran de Sant Vicenç dels Horts tingués 80 places públiques. Nosaltres en aquest sentit estàvem molt contents. 62 públiques. Perdó, sí senyor. I 18 privadas. Bé, doncs el 80%, m'he equivocat, el 80% de les places públiques. Per nosaltres és molt important que això fos així, perquè el que volem és donar servei a totes les etapes de la vida. Nosaltres des de Junts per Sant Vicenç sempre diem que volem que Sant Vicenç sigui un municipi de primera on no hi ha ningú de segona, on ningú queda enrere i ens sembla rellevant poder anar donant sortida a les diferents necessitats que els cicles de la vida porten a les persones. Per tant, en aquesta etapa, a l'etapa que tots a poc ens hi anem acostant, hem de donar opcions perquè la gent de Sant Vicenç dels Horts tingui aquesta residència. Per tant, tenim aquest compromís i ara mateix tenim molta preocupació perquè des d'aquell compromís no s'han fet gaires avenços. Sí que és cert
que vam iniciar el tràmit de la creació del servei, que s'ha finalitzat, i sí que és cert que l'actual govern ha fet la modificació del planejament per ampliar i emplaçar aquí darrere la residència. Tot està a punt de ser licitat, tant la construcció de la residència com el servei, el servei que ha de gestionar aquesta residència, i tot està al congelador. Ens sembla que aquesta licitació no ha avançat gens i com més temps passa, diguem-ne, més difícil o més lluny estem dels compromisos adoptats, més lluny estem de tenir, de poder donar resposta a les necessitats que la Generalitat té al Baix Llobregat, i més difícil és poder fer la residència realitat. Per tant, nosaltres el que demanem és valentia política per tirar endavant aquesta residència de la gent gran, perquè és possible, i valentia política i creativitat per escoltar propostes noves, que no són noves, que són antigues i que són absolutament vigents i actuals, per tal d'acollir allò que aquesta edat, a la tercera edat, pugui ser una vida també plena i es pugui desenvolupar al nostre municipi. Bé, nosaltres, insisteixo, des de Junts per Sant Vicenç, de fet, estem a 6 mesos de les eleccions i, per tant, pensem que difícilment en aquests 6 mesos es podrà resoldre. Des de Junts per Sant Vicenç sí que prenem el compromís de que la residència de la gent gran i les opcions per poder passar aquest cicle de la vida passin a primer ordre a l'agenda política, i jo prenc el compromís també com a candidata per Junts per Sant Vicenç que, si és el cas, en el proper mandat aquesta serà una prioritat des del primer dia, abans ho dèiem, ens tornarem a remengar perquè aquesta sigui una realitat, perquè és possible, és viable, els estudis econòmics estan fets i només falta fer aquest cop de cap o aquest cop de puny a la taula, no sigui una de les dues coses, o totes dues alhora, perquè Sant Vicenç tingui i doni resposta, insisteixo, a una reclamació històrica que crec que és de justícia donar-li resposta. Bé, jo no m'allargo més, si en tot cas sí que donaria pas al Primitivo, com a representant en el seu moment del Consell de la Gent Gran i gran lluitador del tema que ens ocupa. Primitivo, tot teu. Muy bien. Espero que después de 25 años de lucha que hemos estado luchando por conseguir esta residencia de la Gent Gran de Sant Vicenç, espero que esta vez, ya que la anterior mandatario, donde estuvo la Maite Almeriz, fue un éxito y fue un hecho que está real, está escrito, y espero, porque para mí ha sido la única persona que se ha luchado a fondo y ha hecho lo que nadie había hecho en 22 años anteriormente. Espero que este hecho que se empezó sea capaz de acabarlo y que todo el pueblo sea capaz de tener la residencia que tanto añoramos aquí en Sant Vicenç, porque es terrible, es un poco y mucho tiempo lo que llevamos esperando. En todo Bajo Llobregat no hay en ningún pueblo que no tenga una residencia pública, aunque después sea concertada. Es el único pueblo de Sant Vicenç con 28.000 habitantes que no tenga una residencia. Por eso vuelvo a repetir, a ver si esta vez ya soy capaz de verla después de 25 años de lucha que he estado para poder ver la residencia. Agradezco que de nuevo Maite vuelva a entrar y a ver si es verdad y seamos capaces de hacerla, inaugurarla y verla hecha. Y con eso mi vida me irá tranquilo. Gracias. Doncs, com deia el Primitivo, i abans de donar pas al Juan Muñiz, que també ens fa una proposta, hi ha mancances històriques que hem hagut de resoldre i aquesta n'és una que hem de posar en primer ordre. Sant Vicenç té al voltant de 28.000 habitants i és de justícia que tingui aquesta residència, per tant, reitero aquest compromís. I ara sí donem pas al Juan Muñiz amb la seva proposta. Como decía, los que me han precedido han planteado el problema que es una necesidad en San Vicente, porque hay residencias, pero son privadas. Entonces los trabajadores, yo hablo desde el punto de vista de los trabajadores, ya iniciamos un proyecto de una residencia cooperativa, donde teníamos los estatutos muy avanzados y donde teníamos ya unas 60, 70 personas de socias.
con el Ricard Pérez, en paz descanse, habíamos llegado a acuerdos para ese proyecto necesario en San Vicente. Yo las privadas que hay he visitado alguna vez alguna. Pero si eso no es bastante, la pandemia nos ha demostrado qué tipo de residencias tenemos. Entonces, o ese tipo de residencias en los últimos años de nuestra vida lo organizan, lo gestionan y los dirigen los propios trabajadores y los propios afectados, con el equipo técnico que sea necesario, pero lo dirigen o no se acabará con esa situación que tienen miles de ancianos en las residencias privadas. Es decir, yo fui a visitar a un amigo aquí que tenía, trabajador del ayuntamiento, Domingo, a la residencia donde estaba. Y fui 2 veces y llegué a la conclusión de que no podía visitarlo más, porque cada vez que iba salía mal de las condiciones en las cuales estaban. Y por tanto, nosotros pretendemos ayudar también a la residencia pública, pero que podamos organizar una cooperativa en la cual no tiene que estar enfrentada a la residencia municipal. Todo lo contrario, podemos buscar niveles de colaboración. Si la Maite, como lo ha planteado, está dispuesta a luchar, vamos a ayudar a la Maite a luchar. Porque estas cosas, como todas, es decir, o te enfrentas o el capitalismo hace de todo un negocio y te enfrentas si quieres un proyecto amordado a tus necesidades y a tu forma de entender las cosas, o mal vamos. Y la lucha es necesaria hasta en los últimos años de nuestra vida, porque lo estamos viendo. La pandemia ha puesto de manifiesto cómo están los abuelos en las residencias privadas. En Madrid se han muerto cantidad de ellos, sin atenderse, y ahí están. Entonces, yo estoy dispuesto a colaborar en la línea que nosotros teníamos ya planteado, porque con el Pérez habíamos llegado a acuerdos y se estaba buscando un terreno para poder desarrollar esa cooperativa. Pero cuando cambió el municipio y estuvo la señora Amparo Piqueras, con la señora Amparo Piqueras le fuimos con el proyecto porque creíamos que eso tenía que tener una continuidad. Y nos dejó como muy chafados, porque nos dijo que ya no estaba por proyectos privados. Entendía un proyecto privado de 60 o 70 trabajadores que se organizan para tener una vida mejor en los últimos años de su vida. Si así lo entendía la señora Amparo Piqueras, yo creo que tendría que dejar de ser socialista, porque se debería entender de otra manera con esa ideología, ¿no? Y bueno, yo estoy aquí pues, para ayudar, me ha invitado la Maite esta tarde para esto, y le ayudaré en todo lo que pueda, tanto para desarrollar la pública como para desarrollar el proyecto que tengo en mente y que yo creo que es posible. Los dos proyectos son posibles y no tienen por qué ser enfrentados. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja veieu la necessitat que hi ha que aquesta sigui una prioritat. Tenim diferents propostes i, en tot cas, reitero aquest compromís que prenem públicament per posar a l'agenda política de Sant Vicenç dels Horts la residència i la solució per a aquesta etapa de la tercera edat. Moltes gràcies.